Entre les millores de l'ECAP d'aquest estiu ens trobem la possibilitat de predefinir, a elecció del professional, l'aparició dels avisos clínics en accedir al seguiment dels pacients. Per escollir si volem que apareguin o no, cal que fem clic sobre la icona en forma de triangle groc d'avisos de l'agenda de treball. Un cop visualitzem la pantalla d'avisos de qualsevol pacient, haurem de fer clic sobre la icona en forma d'embut, amb el text Filtratge. En la següent pantalla, a més de decidir els tipus d'avisos que volem que ens mostri l'aplicatiu, podrem marcar la casella Mostrar automàticament si volem que sempre ens apareguin els avisos o deixar-la sense marcar si no volem que ens apareguin més. Aquesta marca condiciona l'aparició dels avisos en tots els pacients que visitem.